L'OTAN ho té clar. Els responsables de la situació de col·lapse que viu l'Afganistan són els dirigents polítics del país. Els líders polítics afganesos han fallat en no aixecar-se contra els talibans i no aconseguir una solució pacífica que els afganesos volen desesperadament. Stoltenberg ha afirmat que la prioritat de l'entitat és a hores d'ara evacuar el seu personal, com l'OTAN la resta de potències occidentals. De fet, el primer avió alemany ha abandonat avui Kabul amb 7 persones a bord i els Països Baixos han enviat una segona aeronau per accelerar la sortida dels seus ciutadans. Quant a Espanya, un segon avió ha partit avui cap a Kabul des de Saragossa. Els francesos volen una resposta coordinada dels països del G7 i de l'ONU, però la cancellera alemanya ha afirmat que no serà fàcil aconseguir una resposta comuna sobre migració. Rússia ha mogut fitxa amb els talibans per recuperar influència al país, mentre que Turquia veu missatges positius d'aquest grup. Per exemple, la voluntat que les dones puguin estudiar, segons ha dit el portaveu talibà. Reporters sense fronteres, però, qüestionen que els nous dirigents compleixin la paraula donada. Muchos nos tememos que estas promesas y que respetarán la libertad de la mujer dentro del Corán son lo que representan un peligro para la democracia y para los logros que consiguieron las mujeres afganas en los últimos años. El caos continua al país i la UNICEF alerta de les conseqüències que això tindrà sobre la salut dels infants.